Hem de menjar més conill. És una carn de collons, cada cop es menja menys, una carn blanca, i que ben guisada és una meravella, perquè és una gran transmissora dels sabors de les salses. El conill el podem fer a la brasa, el podem fer fregit, el podem fer arrosat. Podem fer les costetes de conill fregidetes i arrossades i fregidetes. O el podem fer guisat, amb una cosa tan senzilla com la llet. Oh, la llet, és que no m'agrada l'all. Escolta, hi ha receptes de llet com aquesta, on l'all el pots coure, ben cuit, o el pots inclús escalivar, i que per tant no seran tan fortes allò de que no et pots acostar a ningú, ja que si ve un vampir marxarà corrent. Sí que és veritat que aquí el conill està molt guisat, de fet està un punt desfet, però bueno, a mi, en el cas del conill, ja m'agrada, prefereixo que sigui més aviat tou i desfet, que no que quedi un punt dur, sobretot quan és així guisat. I està bo, la veritat que molt ben resolt. Un ajillo que és per tots els públics. La patata aquesta del barquillo no fa tanta il·lusió, però bueno, no està malament. I a més, tens aquest punt que dona el conill, que és que arriba un moment on la forquilla de ganivet ja dona més joc i que per tant has d'estar tirada de dits. I escurar, no hi ha cosa més meravellosa que escurar els ossos. És una de les coses que més m'agrada, tu. En uns trossets petits i vas escurant.